universidad. Que això, això a l'espanyol no sé us aquí jo me'n vaig. Clar, perquè tot això jo no ho conec. No, no, si és perquè... Si no, no vol, no ho toca amb tu. No, que no conec les cançons. No estic per fer el pitjor, no puc entrar. No te preocupes, ¿verdad? Yo te aviso, ¿verdad? No, no, queda. ¿Va la guitarra, la meva? Ay, no, ahora. Ah, ahora. Ok, farem una cançó d'un grup que jo tenia fa anys, que ens deia Mutis. Això que us coneixeu aquí. Una cançó que es diu No t'ho creguis massa. Sí, ho dic perquè sàpigues la que has de cantar. És un heroi, està amb mi i és un riu. Ja... El Marley... Jiménez Santos. Sí, que es droga. No, no, no. Home de récord. Mira, un altre d'on veu. Hosti, que difícil, està avui, eh? Sí. Bueno, que anem a fer una cançó, vaja. Estic explicant a la gent de l'escenari quina cançó hem de tocar. La voleu tocar o no? No, sí. No vosaltres, ells, eh? Sí. Som-hi! Som-hi. Vinga, va. Bueno, una cançó que aquí es deia Tia Maria i Ron. Podeu dir el que vulgueu. Ja t'ho explicaré després. La camina escoqueta, la respira, aires de superioritat. Oh, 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 it's the real thing.
actuar si no saps el que vols. Amada pels carrers buscant noves sensacions. Diguem aquí, ara i com. Familia, ahora sí que se acaba.